Aquesta escultura clàssica grega de mitjans del segle V abans de Crist és el discòbol de Miró. Potser sigui l'obra que millor representi les ànsies del seu autor per trencar amb la llei de frontalitat a través del moviment. El hieratisme de la seva cara es contraposa en la tensió del seu cos. L'estatuària grega considera que el cos humà és el fonament de tota bellesa i que aquesta es troba en l'harmonia de les mesures, de les proporcions i la simetria, però també en la imitació de la naturalesa, un naturalisme idealitzat.